A mi m'agrada a sortir i caminar a la meva mare i jo per acompanyar a caminar. Bueno, que m'agrada anar a caminar amb els meus pares i m'ho passo bé anar a caminar. Que em fa feliç fer esport amb els meus pares i que, bueno, anar fent. A casa. Estar aquí i tocar el violoncel. A caminar amb el fill. M'encanta botar molt. Compartir l'afició de la muntanya amb la meva parella. Ja que el que m'agrada és anar caminades, sortides. L'any passat estava treballant aquí al centre i ara estic aquí de jubilat. El que passa que el problema hi ha, arribo allà a 8:45, pujant, tranquil, sense córrer i anar fent. I a la feina de casa tinc que fer jo. A mi m'agrada molt fer festes amb els amics.